una mica més i aixafem la monya, eh? Si em descuido, jo m'he trobat aquí una sabata. Dic, d'on surt això? De la partener. De la partener. Una oloreta de formatge, diu la partener. Lo seu és... Núria, et faria res seure, i sí, una cosa de meravella. No me'n refio gens, avui no les tinc totes, eh? Vingui, sisplau. Aquí haig de Que seure? la convertirem en conill, si no. I la pastanaga? Sí, la pastanaga... Ja m'ho corre, això de la pastanaga. Molt bé, eh? Veig que compra sabons, eh? Sí. Això del sabonet. Bé. El que m'ha costat, si ho sabessis. Oh, tonelades de sabó, m'imagino, no? Bé, poses nerviós, poses 25 anys. Els teus? No, els 25 anys que t'aguantem cantant. Ai, vull dir... Perdó. Doncs escolta, jo que creia que anava continguda aquests 25 anys. Què dius ara? Prepara't. És a dir, que són els 25 anys d'entrena. Ara ve lo fort. Sí, ara ve lo fort. A partir d'ara ja ho veuràs tu. Com és que ets de les úniques persones 25 anys cantant amb aquest èxit? Per què? 25 anys. Perquè... Els culpables. O sigui, els culpables, la gent. Vostès. La gent. Clar. Doncs mira, jo ara seré culpable de quelcom impressionant que et faré. Espera't, no et tornis a escórrer cap a baix una altra vegada, que semblarà que aquests setencs, aquests vestidets... Cartes. Digues, tu parla, perquè escolta... És que ens fa quedar els convidats. Boníssim. Oh, sempre queden... Sempre té raó ell. Oh, i tant, i si no, mira, daltabaix, nena. Ja ho has vist. Clar, que a tu et costa poc, perquè te'n vas sola cap a... Sí, a més que sense ulleres no hi veig. Tu sense ulleres, jo tampoc, mira, jo les porto aquí. No vaig les distàncies, m'entens? Reina. Em sembla que és un garó i caic, no. Et va bé les meves. Bé, no, perquè només són mitges. tu has de fer com els conills, reina. Jo com els conills? Els conills. Has de menjar pastanagues. Sí. I si no, imagina't, has vist alguna vegada, un cop, un conill amb ulleres? No, mai. Doncs pastanaga, reina. Em refio de la teva? Clar. Et refies de què? De la teva pastanaga. De la meva pastanaga? Sí que no ets un maco. Oh. No ets un maco. Deixem-ho córrer, reina. Fem el joc i deixem córrer. Mira, això és una baralla de cartes i jo sempre explico, perquè m'agrada que la gent ho vegi, que són cartes diferents. Clar, si jo les tingués totes iguals i et digués agafi una carta, ja no tindria cap gràcia, això. No. Aleshores, a mi m'agradaria que tallessis per la meitat, sisplau. Amb l'esquerra o amb la dreta? Home, mira, amb la que faci servir més sovint. L'esquerra. Perfecte. Just la que ens va malament, no? No. I ara barreja una miqueta. Sí? O com Les vulguis. haig de tocar totes? No, estàs tocant, però no barreja, reina. S'ha de barrejar. S'ha de barrejar. Correcte. Molt bé. Un cop les tens barrejades... És complicada! És que sóc Virgo. Va. Entre la pastanaga i el Virgo... Inútil, però Virgo. Bé, Mercès, de totes les cartes que tu has barrejat i de les que jo he barrejat, vaig a barrejar-les totes. De manera que està quedant totalment superbarrejat. M'agradaria, sisplau, ara sí, que toquessis de tota la baralla una carta. Sí. Jo vaig a tallar i, sisplau, és igual, tu mateixa, toca'n una. La que vulguis, la que vulguis. La toco. La vulguis, sí. Ai, nena, que estàs fent unes coses rares. Filla meva, complicada, eh? Una mica més i em fot el joc a fer punyetes, ara, eh? Ben just, eh? Mira-la bé, l'has mirada? Oh! L'has mirada? Sí. L'has vista? Oh, i tant. Perfecte. I això que sóc miop? Doncs deixa-la aquí, o toca-la així, agafa-la tu. Fixa-t'hi bé, totes les cartes, totes són cartes, evidentment, tal i com surten de fàbrica. Sí. Però la teva màgia ha fet que de totes aquestes cartes, totes, tal i com surten de fàbrica, has anat a agafar l'única carta musical. I saps per què? Vols ensenyar-la, sisplau, davant de tothom? Perquè has agafat l'única carta que hi ha, la clau de sol. L'única carta, l'única carta. Lo nostre. Gràcies. Ai, que no se m'enganxa. Avui em fotrà el show en l'aire, aquesta. No se m'enganxa. Oh, nena, és que això s'ha d'enganxar. Mira, i ara, com que et vull impressionar, tu, per exemple, imagina't que tens un bolo, pels que no ho sabeu, el bolo són les gales, que en diem. Els bolos és quan anem a fer alguna... Sí, diuen que els bolos és lo barat i les gales són lo car, però això no ho sé. Tu has de fer un bolo, l'has de fer a Puigcerdà, i l'altre l'has de fer a Tortosa. Tu no et pots dividir en dos. Home, vés a saber. Jo t'ho arreglo, passem al mig, sisplau, reina. No rellisquis i no te la fotis una altra vegada. Calça aquí. Ai, un meu, tot setí, tot rellisca. Mercès, ara jo passaré per darrere teu. Sisplau, quan vulguin... Ens tirem una mica més cap aquí. Correcte. Que és la Gioconda. Mira, la Gioconda, ja et fotran a tu, la Gioconda. Mira que... Molt amable, gràcies.
En realitat havíem de fer... I ara s'havia d'estirar. Correcte. Vingui cap aquí, senyoreta Feliu. Senyoreta Feliu. Senyoreta Feliu. Vingui cap aquí. Fixi's bé, sisplau, material. Ara ve el resta de material. Ara... Escolta, però això no es fa amb pepinos i pastanagues. Sí, però el pepino que ho posi un altre, m'entén? Jo el pepino no li poso. Jo el coll tampoc. Escolti, sembla que tingui pipí que no para de bellugar-se. Estiguis quieta. Posis aquí perquè... És la química. És Quan la... em toca és la química que hi ha entre vostè i jo. Deu ser el potassi, això no es mogui, sisplau. Vinga, cap aquí. Miri, això és una guillotenc. Ja hi és. Quan la vaig comprar, hi havia guillotencs de meng, guillotencs de tete, que no volia dir tallar tetes, perquè quedaria lleig. Sí. Tete és el cap. M'imagino que vostè és internacional i ja ho sap. Soc de Sants, fill. És de Sants, perfecte. Com funciona? Funciona molt fàcilment. La pastanaga. Sí, hi ha diversos sistemes de pastanaga, hi ha la pastanaga. Al final ha sortit la pastanaga. Ho sabia. És un belluguet, reina. Oh, d'aquí. Hi ha aquest tipus, que és el, diguem, el ja viatge. Tenim el model, si no en tinc més ja n'hi ha prou, que és aquest. Tenim el model pròstata, m'entén? I tenim el model Màgic Andreu. Aquesta. No, que no hi veig, aquesta. Aleshores, què farem? Posarem una pastanaga, agafarem una que sigui més dura, més forta, i la posarem en aquí, per exemple, veu? Aleshores, en aquí, perquè vegi que això talla de veritat, el pepino el posarem aquí. Aleshores, aquí hi ha un coixinet, jo ara baixaré lentament el coixinet, això és important, després l'hem de fer servir. Posis. Aleshores, imagini's la guillotenc, això és per demostrar que funciona. Baixa, i quan jo dic 1, 2, 3, fixis el que passa. 1, 2, 3, guillotenc. Vostè ho ha entès, això? Massa. Bé, doncs ara hauria de donar la volta, senyoreta Feliu. Però això ho ha provat amb caparrons com el meu? Falla molt poques vegades. Esperis un moment abans de posar-s'hi. Sí, si es vol posar una mica més cap aquí, així, correcte. Sisplau, el material. És que normalment hi ha problemes sempre aquí. Escolti, jo soc soltera, però tinc descendència. Ja correcte. Sí, perquè mai se sap. Que l'altre dia va fer una esquitxada que no és normal, eh? Sí, si es volen portar el de Sant Feliu, sisplau, que encara... Perdoni. Això és perquè si falla la guillotenc, li donem cop de xeng, m'entén? Agafi'l també per si un cas. Aguantis fort, que no se'n Escolti, sisplau. És inevitable, Sisplau, per favor, el senyor de Valls, potser que el tregui, que comença a fer una mica de pudor, ja, m'entén? Me l'he deixat. Ho sento. El senyor de Valls, sisplau. Jo faré aquesta fila. Home, no, igual, però amb pèls, m'entén? Pèls. Bé, atenció. Calli, que la fotré vostè aquí, eh? Vingui. Oh, anava a filar i que ha desaparegut, això d'aquí. Bé, ara vaig a col·locar la fulla a lloc, eh? Sí, veig que ha quedat molt bé, vostè, ha quedat simpàtica. S'encalla una miqueta. Escolta, ho tinc una mica dur, això. Miri, sap el què té dur? No, però això talla, no es preocupi. Miri, sap què ho traurem perquè l'esquitxada sigui més general, això, eh? Sisplau, és pregada de donar la volta. Gràcies, molt amable, senyoreta. Sisplau, es vol agenollar? No dirà que no ho faig amb... Sí. Les mans a baix, sisplau. I ara vostè posa el capet, això mateix. Ai, que no quedaré afavorida, No, ni mica. Posi. Posi. Gens afavorida quedaré. Posi. El tall com el vol, xurro, media manga o mangotero, tots... Esperi, que l'arracada la tinc torta. Ai, posis l'arracada torta, doncs. Ai, no, posi-se-la bé. Almenys que se'n vegi l'arracada. Ai, que pessiga. Li pessigo. Oh, després del tall que li fotré, la pessigada no serà res. Correcte. Esperis un moment, que quedi afavorida. No es preocupi. Miri, ara li poso la pastanaguenca aquí sota, Pensava que me la posava a la boca. No. Home, escolti, senyoreta Núria, si vol agafar-la. Sí, atenció, no es mogui, atenció, màxim silenci. 1, 2, 3, ja! Senyores i senyors, és que no ha passat absolutament res de res. Moltes gràcies. Núria, moltíssimes gràcies. Gràcies, Núria. Gràcies. A vostè. No ha passat absolutament res. Gràcies. I jo crec que s'ho mereix un aplaudiment molt fort. Gràcies, jove.
Núria, cap aquí, no, cap aquí, Núria. Cap aquí, cap aquí. Tenim un petit detall, un petit obsequi, perquè se'n recordi del dia que va tornar a néixer un altre cop. Sisplau, si són tan amables. Mercès, aquí té un ram de floretes, ella va a la cara ja. Gràcies. I un record, perquè se'n recordi del dia d'avui.